El sisè principi que us proposem és el de relacions laborals de qualitat. Què vol dir? Aquest principi lliga amb l'objectiu de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, que és el de treball decent i creixement econòmic. Les persones treballadores de l'empresa tenen una importància cabdal en qualsevol procés intern del seu funcionament. El compliment i millora dels drets laborals i dels acords col·lectius és un requisit per al bon funcionament de qualsevol empresa i, a més del compliment, convé comptar amb una plantilla laboral estable, mecanismes de formació contínua i promoció, captació de talent i processos de renovació que siguin respectuosos. L'economia social posa èmfasi per tal de que arribi a tots els sectors econòmics. Què pot aportar? Aporta confiança de la plantilla cap a l'empresa, cohesió, bon clima laboral, millor rendiment i més fortalesa interna. L'empresa, en concret, pot revisar periòdicament les condicions laborals de les persones treballadores, establir una estructura salarial que reconegui la importància de tota la cadena de valor de l'empresa i l'organització, cercar models de millora de la qualitat laboral en altres empreses i sectors, establir sistemes d'avaluació i formació i promoció internes, disposar de fons econòmic per la formació, les jubilacions, etc. O sigui, tenir una provisió perquè tot això pugui anar-se treballant i millorant progressivament.